Senyor conseller de Salut, el govern de Convergència i Unió ha decidit deixar de pagar farmàcies, hospitals concertats i entitats socials fins que Catalunya sigui independent. Aquestes van ser les paraules del portaveu Francesc Homs quan reconeixia que la Generalitat només serà capaç de pagar el dia quan Catalunya sigui independent, senyor conseller. Vostès els van prometre un pla de pagaments i l'estan incomplint. Com ja han anunciat aquest mes de març, tampoc els pagaran la factura corresponent al mes de gener i acumularan un deute de 340 milions d'euros. I això és insostenible per a aquestes petites i mitjanes empreses i autònoms que són les farmàcies. Moltes famílies de farmacèutics s'han arruïnat per culpa de vostès. Vostès tampoc no paguen el transport sanitari ni els hospitals concertats i s'escuden en el suposat retard del fons de liquiditat autonòmica per no pagar. Però, senyor conseller, ningú els ha obligat a acollir-se al FLA. De fet, ho fan perquè ningú més els presta els diners, perquè ningú es fia de vostès, perquè ningú vol saber res d'un govern irresponsable i morós. Senyor conseller, el govern d'Espanya financia Catalunya, els presta diners a un interès zero i mentre vostès reneguen d'Espanya, paren la mà per veure què poden treure. Que tothom sàpiga que el govern espanyol ha posat a disposició de Catalunya aquest any un total de 10.200 milions d'euros procedents dels 8.300 del fons de liquiditat autonòmica. Des del govern espanyol s'ha fet el que s'havia de fer per complir amb l'obligació de garantir els serveis públics catalans i estan pagant les factures que Convergència i Unió i Esquerra Republicana es neguen a pagar. Però, senyor conseller, aquesta excusa ja no cola, i no cola perquè les ambaixades, per exemple, continuen impecables. Per això sí que tenen diners. Noves ambaixades, nova hisenda catalana, nova Constitució catalana, segueixen destinant recursos a les il·legals, inconstitucionals i antiestatutàries estructures d'estat que abans de néixer ja són mortes, i ho són perquè el Partit Popular ho va denunciar i no altres.